Calvià ha acollit avui un torneig de bàsquet ben especial. Quatre associacions d'esportistes amb discapacitat han participat en la primera edició d'un campionat en el qual el menys important era guanyar. Il·lusió, alegria i molta passió avui matí a Calvià en una cita històrica per al bàsquet de les Illes. Per primera vegada, quatre associacions de persones amb discapacitat s'han reunit a un torneig en la cistella com a argument. Partits, competicions de tir i concurs d'habilitats han permès als participants gaudir d'una jornada festiva sense límit d'edat. Un premi per a la feina que desenvolupen cada dia. Al final, fer jornades d'aquestes també és una mica un premi, no? L'esforç que ells fan, i ja no és l'esforç només a nivell esportiu, sinó també l'esforç a nivell de valors, no? De tolerància, de frustració, de companyanisme i tot això. Poder disfrutar d'una jornada així és, en el final, el resultat, no? De la bona feina que estan fent. Disca Esports, Mallorca Integra, Proscom i el Club Esportiu Joan 23 d'Inca han estat presents en un torneig ple de diversió i bons moments. Companyonia més enllà de la competició en una cita que ha deixat satisfet els més de 60 esportistes i tècnics que hi han participat. Una primera passa en bona direcció i que deixa oberta la porta a futures convocatòries.